Ja està, objectiu aconseguit. L'hoquei va fer justícia amb l'Olot el divendres i va veure com els garrotxins certificaven la seva permanència a la categoria. Una acció espectacular de Lluc va donar peu al primer gol. Després d'una paret amb Tommy, va fer això. Tommy va tenir el segon, però una gran intervenció del porter rival ho va impedir. Aquesta oportunitat va precedir uns minuts de moltes imprecisions que van acabar amb un xut de Lluc. Tot i entrar a la porteria, l'àrbitre va anul·lar. Quan més ho mereixia l'Olot, una acció desafortunada de Tommy va concedir la pena màxima al Piera, que no la va desaprofitar. Just abans del descans, 1-1. L'inici de la segona meitat va capgirar la situació. Els visitants van agafar el control del partit durant el primer tram de la segona part i van aprofitar per posar-se per davant amb un bon gol des de l'esquerra. Lluc va aconseguir l'empat aprofitant un penal i va tornar a donar vida als garrotxins, que van seguir intentant-ho. Un contraatac del Piera va servir als garrotxins per marcar el 3-2. Adrià va recuperar la pilota i la va regalar. Els de groc havien superat el pitjor moment del partit. Poc va durar l'alegria olotina, que va veure com el Piera tornava a igualar el marcador amb un bon gol. El temps acabava, però a falta de 3 minuts per l'acabament del partit, l'Olot feia la feina i marcava el 4-3 amb un autèntic golaç de Lluc a la mitja volta. Era un gol que sentenciava, ara sí, el partit i la seva permanència un any més a Nacional Catalana. La celebració va estar a l'alçada d'aquesta fita.